Perversions, de Núria Albó. Si avui no se'n sortia, ja es podia desar. Però també li feia ràbia pensar que la Ramona guanyaria la guerra sense ni adonar-se que hagués començat. Era una història increïble que no podia ni explicar perquè tothom s'hi hauria fet un tip de riure. Tothom fora d'ell. Vés a saber per quina força del destí havia anat a raure el pas d'aquella mossa. Revinguda i sana i amb uns colors a tot el cos que t'hi hauries fet a queixalades, però sempre lluny de les teves dents, com la famosa poma que hi ha al cimal de les pomeres. La culpa principal la tenia la feina. Aquella noia irresistible no parava mai. Seu i estigues per mi. Això mateix, i els plats que es rentin sols, oi? Vine a la cuina, si vols, i fem conversa mentre jo aniré tocant el piano. Quina broma més divertida! De rentar plats, ella en deia tocar el piano. I el que és pitjor és que aquesta solemne beneiteria la feia riure com una boja. Quan la Ramona reia, encara venien unes ganes més fortes de clavar-li una mossegada al primer tros de carn que topés amb la boca. Però en lloc de braonar-se-li al damunt, la seguia a la cuina com un anyell. Vols una mica de cafè, que encara és calentó? Mira quina oloreta que se sent més bona. El tractava com una criatura de bolquers, tot i que tenia 2 o 3 anys menys que ell. Ell en tenia 25. En feia 6 o 7 que s'arrossegava per la facultat. Havia vist tot el que es podia veure a Barcelona i pels voltants, fins més amunt de Perpinyà, i havia parlat de tot el que es pot i no es pot parlar. Però amb tota la seva experiència d'home fet, quedava desbordat per aquella noia de pagès a qui res no esperava i a qui res no venia de nou. Només un dia va perdre la calma i encara el va reprendre sense agror com una mare que es fa càrrec de tenir un fill eixelebrat. És quan ell li va dir: «Explica'm el que feies al graner de casa teva quan no et veia ningú». «El graner? Que et penses que sóc una minyona, jo, per anar al graner a fer el bèstia amb els Mossos? Els de casa sempre han anat al llit passant per l'església». «Sí que feu volta a casa teva». «Mira, noi, amb els de casa no t'hi fiquis, que jo mai no m'he ficat amb el que feu o el que deixeu de fer vosaltres. Cadascú és com és, i no sóc pas jo la que et mano que m'entrebanquis tot el dia, que la feina es pot fer molt més bé sense entrebancs. O sigui, que si no t'està bé el meu pensar, més val que te'n vagis a escampar la boira». «No t'enfadis, Ramona, que ho deia per riure. Hi ha bromes, i dels teus en dius, però no em vols sentir a dir». S'havia enfadat amb una noble ira de senyor feudal. Amo i masover, senyor i servidor. El món només rulla quan tothom és al lloc que li pertoca. Altres vegades la volia atacar de biaix. «No tens mai ganes que et facin petons? Si en tinc, me les aguanto. No te'n farà ningú si mires la gent amb aquesta cara de 16 jutges. Qui m'hagi de veure rient, ja m'hi veurà. I qui serà l'afortunat? Ja ho sentiràs a dir quan sigui l'hora». Era tan diferent de totes les noies, tan segura i tan rígida com una torre d'escacs que va sempre de dret, i al mateix temps regalimava d'innocència, o almenys es regia per lleis tan antigues com els vells usatges i que a cap més noia no farien creure. D'altra banda, era quieta i solemne i plena de reserva i feia la feina com qui ordena exèrcits. No havia sabut arrencar-li el secret de si era promesa i l'anava a veure com si en lloc de cafè li donés un filtre. L'àvia se n'hi reia. «I doncs, Lluïset, que m'estimes tot d'una? Mai no m'havies vingut a veure tan sovint? O potser ara hi ha algú a casa meva que et posa vesc a les cadires?» Amb la Ramona eren cosins d'un grau o un altre. Com que ella s'estava a pagès, havien fet tractes amb l'àvia que la tindria un parell d'anys perquè aprengués d'alguna cosa. El tracte tenia clàusules secretes
de les quals no es parla però que es compleixen. De cèntims o de pagar dispesa, entre parents seria mal vist de parlar-ne, però tàcitament la Ramona acceptava d'ajudar a dur la casa i els de casa seva, cada setmana o cada 15 dies, duien un pollastre, llonganissa, ous o fruita del temps. Intercanvi perfecte. El que feia més gràcia al seu net és que l'àvia no s'havia deixat ajudar mai. Tothom li feia nosa i ningú no li feia les coses ben fetes. Però amb la Ramona eren ben bé del mateix tronc, perquè havien lligat des del primer dia. Trico, trico, anar fent, com si no s'haguessin inventat les cadires. Ben mirat, era més estrany que l'àvia tingués una flaca per ell, que era al revés de la medalla. Ell sí que podia viure sense fer mai res. No solament si sabia estar, sinó que mai no hauria fet altra cosa. Quan l'àvia va veure que a la Ramona li agradava, va tenir una alegria. «Vols que et digui una cosa, Lluïset? Aquesta noia faria molt per a tu. No et facis il·lusions que no m'estima». «Com ho saps? Que li ho has demanat?» «No cal, ho du escrit a la cara». «Això no es porta mai escrit enlloc, sobretot si es tracta d'una noia que es guarda. Si ho vols saber, demana-ho. Em donarà carbassa. No seràs el primer ni el darrer de rebre'n. Ho provaré per fer-te contenta, però ja ho veuràs». No se li hauria acudit mai, però mig de debò i mig de per riure, al cap d'uns quants dies se li va acostar. «M'estimes, Ramona?» «Prou que t'estimo». «Doncs et vols casar amb mi?» «Això ja són figues d'un altre paner». «No t'agrado gens?» «Força que m'agrades i ben trempat que et trobo, però casar-me amb tu seria un disbarat dels més grossos. Per començar, de què viuríem?» «Digues que sí i tota la resta ja vindrà al darrere». «Mira, Lluís, no t'ho prenguessis malament, però jo sóc de les que volen tocar de peus a terra. L'home que s'ha de casar amb mi ha de tenir una feina segura. Materialista! Cadascú és com és». Durant la conversa havia anat brodant. És el que aprenia de fer cada tarda i altres coses per l'estil, com si visqués 100 anys enrere. Ella li ho havia ensenyat, que se'n deia brodar, d'aquella mena d'anar fent dibuixets a un tros de roba, quan li va demanar. «Què és això que acuses?» «No acuso pas, brodo». «Per a qui ho fas? És per quan em casi?» «I si no et cases mai? No cridis al mal temps. Potser no et casaràs fins d'aquí molts anys i aleshores això serà passat de moda. La roba blanca no hi passa de moda». «Per què dius blanca si és blava?» «Aquest llençol és un capritx que he tingut, però de tot això de llençols i d'estovalles sempre se n'ha dit roba blanca, encara que sigui d'un altre color». «Això deu ser a casa teva». «A casa meva i a casa dels altres. I si no t'ho creus, demana-ho a la teva àvia». «No, perquè ja us heu posat d'acord». «Ah, això mateix». A l'àvia no li va dir res, però a la seva mare sí. La mare era tan diferent de les altres dues com la nit del dia. Era activa i moderna, i si vivia fora del seu temps, no era pas pel cantó de darrere. «Hola, mare, què és la roba blanca?» La mare va quedar bocabadada, que va trigar ben bé un segon a contestar. Habitualment mai no esperava que la pregunta s'acabés. «Si no és atemptar la teva llibertat interior, puc demanar per què tu em preguntes?» «T'agradaria que em casés amb la Ramona?» «Amb quina Ramona?» «L'una, la inconfusible, la indestructible i feudalesca». «No hi tinc res a dir, però fer-li cartes d'amor hauràs de donar una repassada als trobadors». «No cal, és el temps que els senyors no sabien de lletra, només sabien els seus drets». «Doncs repassa els usatges». «No t'ho creus, oi? Doncs pensa que a hores d'ara podria ser la teva nora si no m'hagués donat carbassa». «Si te li has declarat és que estaves segur de rebre carbassa». «Ets una mare frustradora». «No és pas culpa meva si sé de quin peu calces. Encara em toca comprar-te les sabates. Per cert, ara que et veig,
deixa'm te preguntar si ja ets advocat o encara estudies. Encara estudio. Doncs amb el teu permís, jo em retiro a l'alcova a veure si treballo una miqueta per poder-te anar finançant la vida de senyor. Ben mirat, no era pas tan diferent de la Ramona i de l'àvia. Tenia un altre estil, però també era ferma com un roure i res no la feia trontollar. Però hi ha coses que fan perdre la ploma a una noia jove que ve de pagès. Aquella tarda havia anat al cine i havia vist una pel·lícula que volia explicar a la Ramona per tenir el goig de fer-la tornar una mica vermella. Si no ho aconseguia, ja es podia fer frare. On ets, Ramona? Soc a la cuina, fent el sopar. T'he guardat un flam per si venies a la tarda. No et ve pas de gust. Menjar flam i explicar perversions sexuals no lliga gaire, però va provar-ho. No he vingut abans perquè he anat al cine. Ah, sí? I què, era bona la pel·lícula? Molt bona. Era la història d'un noi de casa bona que s'entenia amb les truges. Què vols dir que s'hi entenia? Que era manescal? Res de manescal, que li agradaven com si fossin noies. Ah, ja ho entenc. Vols dir que hi tenia un vici? Bé, vaja, per veure coses d'aquestes no cal anar al cine. Són les coses que ara exciten la gent. Doncs si això els agrada, que vagin a pagès una temporada. No vull pas dir que tothom és així, Déu nos en guard, però de tant en tant hi ha desgraciats que tenen aquest vici. A casa vam tenir un mosso que la tenia, aquesta dèria. Es veu que és com una malaltia que els agafa, que de tant cuidar porcs, ells acaben per ser-ho. Si el pare ho hagués sabut abans, ja l'hauria posat a fer una altra feina, però no ens hi havíem trobat mai. Com m'ho van dir, jo moria de fàstic, però també em feia llàstima, pobre desgraciat, perquè tothom se'l rifava i l'espiaven quan s'escapava cap a la cort. Després l'escarnien i ell s'anava tornant vermell, vermell i gairebé plorava. Però es veu que és una cosa com el beure, que no te'n pots desabassar encara que et mati. Al capdavall, el pare el va bé de fer fora perquè li esgarriava tots els homes. I els meus germans ja començaven a ser grans. I és quan el pare va dir prou. Per això que trobo que no són coses de fer sortir en una pel·lícula. Ja és prou ben trist que passin. «Vai, victis!», va dir ell. I el general victoriós va esbandir el plat de flam, ignorant de la pau i la guerra. Heu escoltat Perversions de Núria Albó.